Bon dia a tothom. Moltes gràcies als acollidors per la seva introducció, la seva presentació. La meva missió aquí és presentar molt breument algunes de les característiques del que és l'Observatori del Sistema Universitari, que avui neix públicament. Bàsicament té a veure amb una sèrie de qüestions que tot seguit intentarem resumir. La universitat pública, com sabem, és una institució fonamental pel progrés cultural, social, econòmic de la societat. En aquest sentit, la universitat ha estat objecte de debat, especialment darrerament, sobre les seves funcions, sobre la seva organització. Hi havia tres punts importants que cal destacar. Per una banda, tot el que té a veure amb les activitats d'orientació acadèmica, de docència i de recerca. Per una altra banda, el tema del finançament, el tema dels preus, que és bàsicament el que avui posarem el nostre èmfasi, i en tercer lloc el sistema de govern de les universitats. En aquest context, com bé deia el rector, falta documentació rigorosa, informació transparent, informació estructurada, informació objectiva que permeti prendre decisions ben fonamentades, racionals i per tant defugir de tot el que té a veure amb posicions molt esbiaixades, molt ideològiques, polítiques també, que fan que no puguem entendre adequadament quina és la situació de la universitat. En aquest sentit, els objectius d'aquest informe, que tot seguit presentarà la Vera Sacristán, són oferir documentació, estudis, opinió documentada, raonada, fomentar debats i l'elaboració de propostes. Aquesta és bàsicament la tasca, la visió d'aquest informe i la tasca i la visió de l'Observatori del Sistema Universitari que avui també presentem per primera vegada públicament. I en aquest sentit ens interessa també, i per tant agraïm molt l'assistència dels mitjans de comunicació per tal de difondre, per tal de vehicular els principals continguts d'aquest informe. Els criteris que seguim com a observatori, com a observatori del sistema universitari, són bàsicament aquests: la consideració crítica de com funciona actualment la universitat. La universitat té molts dèficits, moltes deficiències, moltes disfuncions, si volem. Hi ha un enorme debat relacionat també amb els assumptes privats i públics. I en aquest sentit, pensem que la universitat és una institució que ha d'estar al servei de la societat i no dels interessos de determinats grups externs o aliens a la universitat, i necessitem, com acabo de comentar, doncs documentació el més objectiva, el més rigorosa possible per tal de prendre decisions fonamentades i que per tant això serveixi pel debat públic i polític. Quines són les activitats principals que farem com a observatori del sistema universitari? Doncs bàsicament són aquestes que tenim aquí resumides: recopilar, elaborar, analitzar dades comparatives, sèries històriques amb tot el que té a veure amb el món universitari, publicar estudis, llibres, articles en els medis de comunicació i revistes especialitzades, organitzar debats, intercanviar idees, discutir, debatre, intervencions públiques, com ara poden ser jornades, conferències, presentacions de llibres, estudis, informes i demés, i també difondre mitjançant una web pròpia, que acabem també de posar en marxa recentment, les dades, els estudis que anem realitzant. En aquest sentit, avui és el primer acte públic que té a veure amb l'Observatori i per tant doncs agraïm una vegada més la vostra presència per tal de donar a conèixer doncs les principals dades que contenen aquest primer informe: quan paga l'estudiant, preus i taxes de la matrícula universitària a Catalunya, Espanya i el món. I per tant, sense més, passo la paraula a la Vera Sacristán. Gràcies.